per continuar fent aportacions a la Marató de TV3, que enguany ha estat dedicada a les malalties infeccioses. A Ripollet són moltes les entitats i també les escoles que han participat enguany. Una d'elles és l'escola Ansel Clavé, que ho ve fent des dels anys 90, ja quan va plantejar-se col·laborar amb alguna campanya benèfica i va pensar fer-ho amb la Marató. Per conèixer més detalls sobre aquest vessant solidari de l'escola Ansel Clavé, avui tenim als nostres estudis uns convidats d'excepció. Tenim a l'Oriol Pont, l'Agustina Seguín, l'Abril Moreno i l'Aleix Tejada. Bona tarda, benvinguts. Bona tarda. Que tenen 11 anys? Sí. 12. 12 ja? Sí. Bueno, Déu-n'hi-do. I venen acompanyats de dos mestres de l'escola Ansel Clavé, que són els tutors de sisè, i ens parlarà avui la Èlia Gil, que és tutora, una de les tutores. Benvinguda. Gràcies. Bé, doncs anem a parlar. Dèiem que des dels anys 90, evidentment vosaltres no havíeu nascut, però us heu informat molt, no? Sí. De tot el que ha fet l'escola des d'aleshores per participar a la Marató. Vosaltres ens sabríeu explicar com va començar tot això? Una mica. A veure, Que l'Agus. l'escola ja organitzava un festival per Nadal amb tots els nens que feien unes petites representacions i l'escola va voler col·laborar amb la Marató i a l'entrada del teatre va posar una urna i cada pare posava una aportació voluntària. Abril, què volies comentar tu? Que el que fèiem eren cançons i representacions teatrals del Nadal. El festival de Nadal, no? Totes les classes fan alguna actuació. I això va arribar un moment, bueno, recolleu diners allà, no? Sí. I ho fèieu com a donatiu a la Marató. I en quin moment vau decidir canviar? Més o menys pels anys 2000 vam canviar la data d'això perquè nosaltres també volíem fer festa de Nadal, però no havien totes les dates que volíem, perquè unes altres escoles també volien, i la van canviar fins a primavera, i va coincidir amb la festa de primavera. Diguéssim que van canviar el festival de Nadal per fer-ho a la primavera, perquè clar, totes les escoles van començar a fer festival, llavors era un problema de dates. Pel Teatre Auditori, no? Sí. Que estava sempre ple. Però aleshores el que vau decidir és mantenir la col·laboració amb la Marató al mes de desembre. Sí. Clar. I amb quines activitats? Vam ficar unes taules al pati i els nens de P3 fins a 6è feien manualitats de Nadal i les venien totes les manualitats a €1 a les famílies. Des de P3? Sí. Ah, quina gràcia. I quin tipus de manualitats? Xapes. Ninots, De coses de Nadal. coses de Nadal, tot això. Arbres. I això ho fan els alumnes en horari escolar? Sí. En quines classes? Com ho decidiu, això de què fer cadascú? Bueno, Ho decidim més o menys els professors i una mica els alumnes, perquè som els alumnes de sisè qui estem venent a la Marató. O sigui, els més grans us encarregueu... Sí, agafen uns quants i... i ens anem a les taules i venem nosaltres a les manualitats. Que imagino que també enguany, com que acabeu l'escola, fareu alguna cosa especial, no? Així de Sí, un festival, sortides sí. o de colònies o d'alguna Sí, cosa. a PortAventura. A PortAventura? Aneu? Que guai, no? I ho esteu preparant ja? Us ha juntat feina, no? Una cosa amb l'altra o què? Sí, també tenim algunes coses, competències i proves. Competències bàsiques. Sí, I els també de maig mates, tenen un també mes molt amb- estressat. Mates, inglès. Ho tenen tot, molt present, veig? colònies, competències, festival... I tothom ja estem pensant en els grups, a les colònies i encara falta molt. Ja. Sí, falten 2-3 mesos. Déu-n'hi-do. Home. Bueno, com dèiem, vosaltres heu participat enguany un any més en aquesta marató dedicada a les malalties infeccioses. Us informeu una miqueta del tema de cada any de la marató? Us impliqueu a casa? Us expliquen alguna cosa? No molt. O directament us dediqueu a ajudar a Ajudar. la Sí, causa sí, que sigui, no? Ajudar. Sí. Sí. I com ha anat enguany?
Bé. Molt bé. Què vau fer? Vam vendre ninots de neu fet amb llana, crec. Amb guants i... A mitjons? I mitjons. Mitjons. Mhm. I guants. I a més de que les manualitats valien €1, doncs havia gent que li agradava molt donar i donava bitllets de 50 i tot estava ple de bitllets Ja. i només havien agafat una cosa. Això està molt bé, no? Sí. Sí, va haver-hi molta col·laboració, la veritat és que sí. Els pares... Molt bé, Esteu molt bé. contents de com responen, no?, els adults en aquesta campanya. Sabeu la dada de quan s'ha recollit enguany? No. Més o menys jo crec que 300 euros. No, más. Més. Más. En un dia van recollir com 400. Sí. I un altre també 500, super... Sí. Quasi Entre 1.000 tot. euros, Prou. jo crec. Sí. Sí, quasi O 1.000. més. No ho sabem? Mil o menys. Exactament no. O una mica menys, 900... Bueno, Més. No recordo exacte, però més, O sigui... 1.000 i pico. El que sigui està... Bueno, ja ens ho fareu arribar, perquè ens agradarà dir-ho, si de cas, en el pròxim informatiu. El que sigui, doncs benvingut sigui, no?, perquè és un petit granet de sorra, però que fa molt amb la marató. Elia, quins són els valors que inculca activitats com aquestes extraescolars, podríem dir, no?, perquè estan fora del currículum, però són molt importants. I tant que sí. Doncs els fa pensar una miqueta en tot el que ells tenen i que altres nens no tenen, en com podem ajudar-los, de quina manera, i Déu-n'hi-do si es nota després en alguns dies com pensen no només en ells, sinó en tot el que els envolta. La veritat és que és una feina que es nota, es nota i repercuteix en la seva formació. Clar, vosaltres penseu, per exemple, quan esteu malalts, no?, el fet de no poder anar a escola... Clar, imagineu com ha de ser això per un nen que ha d'estar molts i molts dies o en un hospital ingressat i que no pot anar... I tot el que vosaltres feu, tranquil, són els cascos, no passa res. Tot el que vosaltres feu ajuda també, no només a nens, però també a grans. Imagino que ho penseu, no?, tot això. Sí. Sí. Li dediqueu molt d'esforç per això, al tema de la marató? Sí. Sí. Són moltes hores. Bastantes, sí. Perquè entre que fem totes les manualitats Després preparem per vendre i tot això. ja és bastant. I quantes jornades de venda en feu? Un dia, una per matí i una per la tarda. Sí. De 4 a 5 i De 12 i mitja. de 12 i mitja a 1 o 2. I de 4 i mitja a 5. I vosaltres esteu allà controlant, no?, per Sí. cobrar, per guardar-ho tot, que tot estigui Bueno, bé. quan a mi em va tocar ens van quedar una mica més perquè encara que no havíem venut tot, la gent seguia venint i ja s'havia passat l'horari i la gent seguia venint a comprar coses. Està molt Hi bé. havia molta gent. Us heu plantejat participar en algun altre tipus de campanya solidària o heu fet això a l'escola en alguna altra ocasió? Es fa al centre alguna recollida de roba, d'aliments o de joguines? D'aliments, d'oli. pot ser alguns anys Sí. anteriors. Una d'oli també. D'oli vam fer uns anys. Sí, encara segueix. Bé, ja veig que l'encercle bé és solidari, Està molt bé, està molt Una bé. i taps per els... La recollida de Sí, taps. la recollida de taps. I també vam fer uns dibuixos per als nens que estaven als hospitals Sí. i tots van fer un dibuix amb una frase com que quan ells la llegeixin doncs s'alegrin Es o una fiquen cosa més així. contents. Sí, per treure Perquè no els estiguin- somriure. Que bé, no? Que maco. Bé, això és el que dèiem, llavors sí que heu pensat molt en els nens que estan malalts i que a vegades estan als hospitals i no poden fer la seva vida normal, no? Bastant. Doncs alguna altra aportació per acabar? Voleu dir alguna cosa? Sembla que ho han dit tot, no? Jo crec que sí. Elia, contenta de la tasca dels nens de 6è com a tutora? Molt, la veritat és que sí, perquè havíem treballat la responsabilitat des d'una altra àrea i tal, i aquest dia doncs, vaig veure que efectivament s'ho havien pres molt en sèrio, van ser molt responsables i van treballar molt contents per la causa, la veritat, sí. Doncs felicitats, a tots Gràcies. 4. Gràcies. I feu això extensiu a tots els nens de l'escola de Part Nostra. Moltes gràcies. L'Oriol Pont, que ens ha acompanyat, l'Agustina Seguín, l'Abril Moreno i l'Aleix Tejada.
Gràcies per venir i, com no, a l'Èlia Gil i al tutor que ens està gravant.